A tothom ens agrada gaudir d'una bona festa d'aniversari. L'any 1622, amb motiu de l'aniversari d'Isabel de Borbó, primera dona de Felip IV, el poeta de la cort Antonio Hurtado de Mendoza escriu la comèdia Querer por solo querer. A la Biblioteca del MAE conservem un dels dos manuscrits coneguts d'aquesta obra. Els reis eren molt afeccionats al teatre i, segons la Barrera, l'obra és un immens poema cavalleresc representat a Aranjuez per les menines de la reina. Afortunadament, al nostre manuscrit surten els noms d'aquestes menines. Una d'elles, Isabel de Velasco, la tenim retratada en el famós quadre de les menines pintat el 1656 per Velázquez i surt al costat dret de la infanta Margarida. Malauradament, Isabel de Borbó va morir i el mirall que surt al quadre de les menines ja no surt Isabel de Borbó, sinó la Mariana d'Àustria, reina segona esposa de Felip IV.